Ei, família, què tal, com esteu? Sé que tots estem confinats i confinades a casa, però en Jordi què m'ha fet un repte que jo he acceptat. Sí, sí. Es diu 55 minuts a un passadís. Ho aconseguiré, ho podré fer. Què es pot fer a un passadís durant 55 minuts? Moltes coses, moltes coses. Així que accepto els 55 Minutes in the Corridor Challenge que m'ha proposat el Jordi Arquer. Aquí estem. És important començar fent una mica de footing, però sobretot amb la caputxa posada. Així et sentiràs com si fos en Rocky Balboa. Sí. Si no, pots imaginar-te que estàs a una pel·lícula, que has de fugir d'un passadís ple de làsers. Coaltura, O bé, ballar. coaltura, Esto es pa' que quede lo que yo hago dura. coaltura, Demasiadas noches de travesura. coaltura, Vivo rápido y no tengo cura. coaltura, Tire joven para la sepultura. coaltura, Esto es pa' que quede lo que yo hago dura, siempre dura. De Rosalía, Vamos a esperar, pa' que quede. vamos a esperarnos pa' que no Pa' que haya quede. vamos a esperarnos Pa' que quede digo, si en el bote, vamos lo que yo hago dura. Flying free, feel the ecstasy, makes me bleed. DJ's factory, flying free, feel the ecstasy, makes me bleed. DJ's factory. I un cop acabat l'entrenament és important anar al lavabo. No per fer les nostres necessitats, ni tampoc per rentar-nos les mans, que és molt important, sinó perquè si no es nota que hem suat, és bo tenir un vas d'aigua i tirar-te'l per sobre. Llavors així dissimularem que has entrenat. Quedarà clar que ho has fet, vale? Llavors ens podrem fer la foto post. Bueno, gent, l'entrenament de 55 minuts del passadís ha servit, es nota que estic suat, i res, passarem a fer la foto final, vale? How's it? How's love?